Aquesta cimera que hi ha a Madrid el cap de setmana de líders de la ultradreta d'arreu d'Europa. No sé si sabíeu de l'existència d'aquesta trobada que organitza Santiago Abascal. No ens han convidat. Els dos dirigents amb més rang que hi participaran són el primer ministre d'Hongria, el de Polònia i també cares conegudes com Marine Le Pen. Bé, doncs ahir ens vam recordar d'aquest llibre del Xavier Riussant, Els ultres són aquí. Xavier, bon dia. Hola, bon dia. Benvingut. Gràcies. Gràcies per ser aquí. Escolta, quin és l'objectiu d'aquesta trobada a Madrid d'ultres europeus i quines les connexions de Vox, no? Perquè sembla que Vox realment té molt bons contactes arreu d'Europa. Sí, però de fet no ve ben bé l'ultradreta més clàssica. Ah, no? El Parlament Europeu està en dos grups. Un és el grup de conservadors i reformistes europeus, on hi ha, diguem, els ultracatòlics de l'Europa de l'Est, diguem, polonesos i companys, que vindran, i després hi ha el grup d'identitat i democràcia, on hi ha el Front Nacional, l'FPÖ austríac, Alternativa per Alemanya, no? Llavors... I aquests no venen? Ve la Marine Le Pen, però tots els altres són de l'altre grup, que a més no li ha anat gaire bé a Vox amb aquest grup, perquè no sé si recordareu que quan el Puigdemont amb el Comín va agafar l'escó, el rep la Cita Canco, que és una diputada vicepresidenta del grup on està Vox, que el que li retreuen amb ironia al senyor Buixader, que la meitat del grup, a més de la meitat del grup on està ell, donen suport al Puigdemont, no? Ja. Que serien el sector dels... de la ultradreta o la dreta radical, que són no l'avortament, no el matrimoni homosexual, però amb el tema immigració no hi entren tant. Aquests estan amb el Front Nacional, amb Alternativa per Alemanya... I aquests per què no venen? Els que no venen, per què no venen? Bueno, és que quan veia que és una cimera per unificar l'ultradreta i unir, ve un sector, ve una part dels que estan a Identitat i Democràcia, diguem, els ultracatòlics de l'Europa de l'Est, diguem-ho així, unit a la Marine Le Pen, que ja veurem si ve o no ve. Xavier, quan alguna vegada entrevistem a representants de Vox, ells neguen pertànyer a la ultradreta. És una paraula que no els agrada que utilitzem i sempre neguen pertànyer. Voldria que tu, que ets un expert del tema i que tens aquest llibre, Els ultres són aquí, em diguis des del teu punt de vista quins són els elements comuns a totes aquestes formacions que aniran a Madrid, i si tu les qualifiques d'ultradreta. Bueno, Vox és ultradreta, però bueno, aquest sí, perquè qüestionen, diguem, els acords que es prenen a Brussel·les, qüestionen la solidaritat entre els estats d'Europa, i criminalitzen, potser no, focalitzen negativament l'arribada d'immigració, no? Sí. I Vox clarament és d'ultradreta. A veure, aquí podríem dir, no entraré a definir què és, extrema dreta, ultradreta i dreta radical, potser t'ho faries millor i no ens posaríem d'acord. Vox sí que està clarament a la ultradreta i jo vaig veure quan estava acabant aquest llibre, deia, bueno, li deia a l'editor, espera que l'últim moment... Disculpa, que se'm va ficar. No, no, beu aigua i mentre el Rafa López, que ja que has al·ludit... Ah, sí, sí. Després Rafa, agafa tu algú. No, però no sabia com... Dic, el llibre ja veurem que l'acabarem. Com l'acabarem, no? A veure, el 20-tants d'octubre es feia a Madrid a IFEMA l'agenda Espanya, amb la que l'Abascal contraposava l'agenda 2030 de los globalistas, de Soros, del tal, tal. I llavors jo vaig al programa i veig que abans de l'Abascal canta un rapero que es diu G-Babe. G-Babe. I el seu últim tema era Los días finales. Un tema dient culpant de les farmacèutiques de tot. Escolto el tema i el cantant canta Si caemos que moriremos con gloria, pero lucharemos hasta el final como en Berlín. Què vol dir com en Berlín? I després... Una referència al nazisme, clar. Los días finales... El rapero es calla i se sent una veu en off, que va parlant de la governança de les farmacèutiques. Qui era aquesta veu en off? El senyor Pedro Varela Hayes, el propietari de la llibreria Europa, l'últim president de la neonazi CEDADE. Llavors, això, vaig esperar que estigués ja el banner fixt i 72 hores abans ho poso al blog. Ho poso en un blog i dic, diuen que no són nazis, però un rapero nazi, que el seu últim tema hi ha la veu del Pedro Varela, doncs tal, tal, no? Llavors va ser molt divertit perquè va haver-hi una polèmica amb així. Llavors el rapero va cantar en lloc de Lucharé hasta el final, com en Berlín, va cantar Lucharé hasta el final por mi país. Ah, ho va canviar. I no sortia el Pedro Varela. I dic, diuen que no són ultres, però són d'on són i venen d'on venen. Jo no objectivo, no dic nazi de merda,
Sí, no tal, vull dir que ja, és el que és. Rafa, tu els adjectives per tu si són extrema dreta, clarament Vox? Sí, jo crec que són claríssimament d'extrema dreta. Entre altres coses, una altra cosa que ho intenti dissimular moltes vegades, perquè Vox està fent una cosa que redefini la seva estratègia. Què fa Marine Le Pen? Marine Le Pen defineix l'estratègia de Jean-Marie Le Pen, que va cap a un obrerisme que Jean-Marie Le Pen no tenia. Aquest és el perill de l'extrema dreta. L'extrema dreta, en aquests moments, en molts països d'Europa, i jo suposo que ve Marine Le Pen perquè té eleccions també i necessita un referent internacional important, a més té una competència a l'extrema dreta, que és el senyor Zemmour, és a dir, ja veurem com acaba aquesta lluita, que li pot provocar descavalcar-se de la segona volta, i ja va estar molt criticada a les eleccions anteriors, i veurem com acaba el lideratge de Marine Le Pen, però bàsicament jo crec que hi ha dues coses que fan evident que és l'extrema dreta. Primer, el revisionisme, no parlo de negacionisme, el revisionisme històric, és a dir, a França ho veiem, no?, amb el cas del general Pétain, és a dir, quin és el paper que va tenir França, i veiem el revisionisme, per exemple, en el franquisme, és a dir, si tu t'aproximes cap al franquisme, és d'extrema dreta. I segon, amb el tema de la guerra cultural, que aquí sí que entraria més no ultradreta, però entraria més una dreta conservadora molt, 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 molt cristiana, però conservadora, no? Que serien els casos de Polònia o els casos de Hongria. I jo la pregunta que tinc, paper de Rússia? Perquè, clar, aquí estem parlant d'Ucraïna, estem parlant de Rússia. Serà molt interessant veure quin és el posicionament de Vox en aquesta lluita, perquè Rússia està afectant molt i està pagant la festa moltes vegades. Parlem, per exemple, d'Itàlia, el que va passar a Itàlia, qui finançava a la Lliga, no? És a dir, quin és el paper de Rússia i, molt interessant, quines seran les divisions d'aquests partits amb el conflicte rus. Val, perquè hi ha tota l'ultradreta clàssica aquests últims anys ha mirat amb bons ulls a Rússia, no? Com una de les potències, que l'ultradreta vol un líder, un caudillo, i Putin és el cas clar. Inclús, per exemple, hi ha persones a dins de l'executiva de Vox de Barcelona, el vicesecretari d'organització, Jordi de la Fuente, que aquest venia d'un partit neonazi, l'MSR, després va estar a Plataforma, que ell, fins a entrar a Vox, anava a actes a l'ambaixada de Rússia i deien que era de la línia nacional bolxevic de l'ultradreta, que això no entrem a explicar què és, sí, sí. Però l'ultradreta clàssica es van posicionar tots amb la annexió de Crimea. I és clar, ara suposo que passarà una mica com amb les vacunes, que a Vox hi ha molts metges que defensaven les vacunes, o el sector falangista de Vox, que diu que Franco hizo cosas buenas, que cosas buenas hizo. Doncs quan ens donaven la vacuna, ja que ens donaven el terròs de sucre amb la vacuna, Franco vacunava a todos los niños, i ara trobes que hi ha metges a Vox que han de dir no, que han d'estar contra el passaport Covid i contra la vacunació obligatòria perquè el partit ho imposa. Però l'ultradreta a nivell internacional sempre ha sigut molt més a favor de Putin, perquè Putin és molt millor que no la governança de Soros, els jueus, el lobby gay, que van anar a Brussel·les. Xavier, jo no vull que se m'acabi el temps i ja són les 9:21, preguntant-te per què pot passar Vox, què pot passar amb Vox al nostre país. Tu fas al llibre un retrat molt interessant de l'origen d'aquesta formació, fins i tot recordes que hi ha una primera etapa de Vox amb l'Aleix Vidal Quadras, que fracassa les europees de 2014. Per què després Vox les coses li van tan bé i quins factors són els que fan créixer Vox? Vox neix com una escissió del PP, perquè el Rajoy n'ha derogat la llei de l'avortament, matrimoni homosexual, memòria històrica, etc. I no se'n surten. Sí. El Vidal Quadras marxa, però llavors ve la travessa del desert i el que els fa fer el salt és no culpa del procés, que diuen, dius que ja dic que és culpa... No, l'Ortega Smith, en el moment que es desactiva, es desarticula Manos Limpias, que feia d'acusació popular a moltes coses, i es desarticula Manos Limpias, l'Ortega Smith es queda que té l'espai per ell sol per comparèixer el jutge 13, l'Audiència Nacional, el Tribunal Suprem, el TSJ, i picar en pedra amb quota de telediari, és a dir, qualsevol d'aquestes declaracions. Per otro lado, Javier Ortega Smith, d'acusació popular, ha pedido medidas cautelares. I dia a dia va fent així. I llavors hi ha el salt a Andalusia, que indirectament és pel tema català. Per què? Perquè quan el Pedro Sánchez fa la moció de censura, Ciutadans s'emprenya que ha pactat amb els filoterroristes i com tal. Llavors Ciudadanos retira el suport a la Susana Díaz Andalusia, la Susana Díaz convoca eleccions
I a Andalusia no s'està parlant ni de la corrupció del CERT. No, no. Del CERT és, es parla de Catalunya, Catalunya, Catalunya. Jo ho deia a quin broma el llibre. Per què es parlava tant de Catalunya i Andalusia? Perquè, com diuen los del Río, algo se muere en el alma cuando un amigo se va. No? I llavors es parla de Catalunya, Vox, que no pensava presentar-se a aquelles eleccions i tenia dubtes, si no sortia a les enquestes, treu 12 escons. Uau. I el votant Pepero, que creu que el Rajoy ha sigut... Ha sigut... Exacte, anava a dir una altra paraula. I després que Ciudadanos es comença a desfer, se'n va massivament a Vox. Xavier, acabarem veient un govern a Moncloa, un govern espanyol, PP-Vox? És possible. Acabarem veient un ministre de Vox? Perquè, diguem, per Ciudadanos i el PP el cordó sanitari no s'ha de fer a l'ultradreta, com es fa a França, sinó ha de fer als separatistes, independentistes i Podemites. No, no ho sé, és molt probable. Bé. De moment, a veure què passa a Castilla... A Castella i Lleó, que comença la campanya electoral. Doncs, Xavier Riusant, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Veig, Carles, que no t'he donat paraula, ara me n'adono, no, no, jo he après. Feia que sí. Jo he après, jo anava fent que sí, perquè anava fent hi havia que coses sí. Que... Però... No, he après, jo, vaja, jo ho tinc claríssim, on estan situats els de Vox i... Doncs aquest cap de setmana, com dèiem, a Madrid, una cimera patriòtica de l'ultradreta europea. Ens has aclarit bé que no és tota, sinó una part de l'ultradreta europea. Això es podria fer en un altre país? Sí, amb els cimeres de diputats són legals. A Itàlia. Bueno, ja s'han fet a Itàlia, a França. Sí, sí, són legals. El que passa és el sector antiabortista. És clar, quan la Marine Le Pen, és a dir, el número 2 del Front Nacional era homosexual, fa el que hi havia fins fa gaire. I la número 2 d'Alternativa per a Alemanya, Alice Weisel, és lesbiana en parell. És una ultradreta diferent a la d'aquí, que és... Però que curiós, la família... M'ha fet pensar quan el Carles ha dit això es podria fer en un altre país, perquè tens dubtes que això... Perquè pugui arrossar la il·legalitat. Perquè crec, i vaticino, que una qüestió és la formal, no? De que tinguin tot el dret a reunió, que només faltaria, però crec que algunes de les proclames que es faran en allà, m'atreveixo a dir que són proclames que superaran la línia. Que superaran la línia. Estarem atents. I no sé si en un altre país es deixaria que se superés aquesta línia, que sortís gratis. Xavier, jo crec que aquí Rius... surt massa gratis, segons què. Xavier Riusant, els ultres són aquí, és el títol del llibre. Gràcies per acompanyar-nos.